Anem al següent punt del temari, anem a resoldre sistemes pel mètode de substitució, que és més ràpid que no pas el mètode gràfic. Molt bé, a partir d'un sistema. En què consisteix el mètode de substitució? Haurem d'aïllar una incògnita, o aquesta X, o aquesta Y, o aquesta X, o aquesta Y. Com a consell personal, agafeu aquella que tingui un coeficient positiu i a poder ser el més baix possible. En aquest cas, jo aïllaria aquesta X d'aquí. Molt bé, aïllem una incògnita en una equació i la substituïm a l'altra equació. És a dir, en aquest cas aïllarem aquesta X d'aquí i un cop tinguem l'aïllament el substituirem aquí. Molt bé, anem a l'aïllament. Aquí el teniu. Aquest menys 4i passaria positiu a l'altre costat, o sumem 4i als dos costats, val? I aquest 2, que multiplica la x, passaria a l'altre cantó dividint, o dividim entre 2 els dos costats de la igualtat. Molt bé, 4 dividit entre 2 ens donaria 2i, i 4 dividit entre 2 ens donaria 2, de manera que ens queda que la x val 2i més 2. Hem aïllat a la primera equació, per tant substituirem a la segona equació. Copiarem aquesta segona equació i on hi hagi una x posarem el seu valor, 2i més 2. Molt bé, aquí ho teniu, menys 2 vegades x, menys 2 vegades, i substituïm la x pel seu valor, 2i més 2, i ara continuem copiant, més 8i igual a menys 7. Tenim una equació de primer grau, resolem l'equació de primer grau, desenvolupem el parèntesis, quedaria menys 2 per 2i menys 4i menys 2 per 2 menys 4. Ara passaríem aquest menys 4 a l'altre cantó positiu o sumaríem 4 als dos costats de la igualtat i menys 4 més 8 donaria 4i i menys 7 més 4 ens donaria menys 3. Aquest 4 que està multiplicant passaria dividint o dividim entre 4 als dos costats de la igualtat i ens donaria que la i val menys 3 quarts. Per trobar el valor de la x el que farem ara serà anar a l'aïllament. Nosaltres sabem que la x val 2i més 2 i ara ja sabem el valor de la i. Per tant, substituirem el nostre aïllament i ens quedarà x igual a 2i més 2, com que la i val menys 3 quarts, ens queda aquesta operació d'aquí. 2 vegades menys 3 quarts més 2 que hem de resoldre. Recordeu que per resoldre multiplicacions podem simplificar els numeradors amb els denominadors, per tant ens quedaria 2, 4, 1, 2, de manera que 1 per menys 3 mitjos donaria com a resultat menys 3 mitjos. Arribat aquí podeu cridar mixto, 2 per 2 serien 4, 4 menys 3 donaria 1, per tant ens donaria 1 mig. Ja hem resolt el sistema, en aquest cas el valor de la x i de la y que fan certs les dues igualtats a la vegada serien que la x valgui 1 mig i que la y valgui menys 3 quarts. Molt bé, doncs fins aquí el mètode de substitució. Al proper vídeo el que farem serà aplicar aquest mètode de substitució en un entorn de resolució de problemes.